L'últim número és el 26, que és el que he rebut, i la primera part d'aquest fullet, que són quatre planes, és un article apassionant de Fabio Scotto, que ve de La Spezia, nascut l'any 59, professor de la Universitat de Bergamo i especialista en el tema de la traducció poètica. Scotto té un parell de llibres que possiblement no coneguin, jo tampoc els coneixia, de manera que estem empatats, però que deuen ser importants perquè el que ell publica és una nova aportació en aquest número, que és la primera part d'un article llarg que es titula Teories contemporànies sobre la traducció en Itàlia. I els llibres tenen un títol molt, molt il·lusionant, no? Es diu Traduzione poetica e ritmo, de l'any 13, i l'altre es diu La voce spezzata, il frammento poetico nella modernità francese, de l'any 2012. Ell també, segons sembla, és poeta en exercici. Bé, això se li pot perdonar. El taller de Sánchez Robaina està integrat per membres dispersos de diverses llengües i, per tant, de diversos països. No? I algú d'ells, segons he llegit en el programa, doncs intervindrà, suposo que demà, que és José María Micó. Amb motiu del 20è aniversari de la materialització d'aquest projecte, l'any 2016, l'editorial Pretexto va publicar un volum de traduccions elegides amb un pròleg del professor, bueno, i poeta Andrés Sánchez Robaina i un epíleg d'Antonio Priete, Les llames sobre l'aigua, i constitueix la tercera entrega en forma de llibre del grup de tres llibres, que el primer es deia The Kids a Bonnefoy, de l'any 2006, i l'altre Arts Poètica, de l'any 2011. Al marge d'analitzar els problemes teòrics de la traducció, una de les preocupacions essencials amb una pràctica notable és l'experimentació del treball de traducció en grup, que és una cosa que val la pena tenir en compte perquè almenys en el Sánchez Robaina li ha servit per construir un mapa poètic molt diferent del que nosaltres estem habituats, perquè en l'últim llibre, per exemple, que són sempre volums que recullen traduccions molt elaborades, on diu, Sánchez Robaina és una mica exagerat, on diu que estudien molt, per exemple, on col·locar les comes, val, sense arribar en aquests extrems, però jo crec que és la traducció en grup és el resultat d'una experiència molt antiga i que la tenim propera, encara que sigui estrangera en aquests moments, segons sembla. Perquè la traducció en grup és un exemple de lo que fa l'Escola de Traductores de Toledo, que, bueno, a pesar de les diferències històriques i, naturalment, materials, no? Neix en aquesta ciutat de Toledo, que en aquella època li deien la capital de les tres cultures, perquè sumava la grecolatina, l'àrab i l'hebreu, i que es va mantenir durant tres segles, no? Segle XI, segle XII i segle XIII. I encara que tothom parla de l'escola aquesta de Toledo, era una escola fundada per Alfonso X, el savi,
Doncs, bueno, el que s'ha demostrat és que realment qui va crear l'escola entre l'any 1126 i 1150, ja anem bastant lluny, va ser l'arcabisbe de Toledo, Raimundo de Sobelà, que va ser un monge cisterciense d'origen francès. I es va iniciar amb la traducció primer d'obres científiques i més tard amb obres filosòfiques i que eren pràcticament desconegudes a Occident i que venien de la tradició grega fins a arribar a Aristòtil. No? De manera que hi ha coses de la traducció en grup, sigui poètica o no ho sigui, que potser valdria la pena almenys repensar. No? Si aquestes traduccions que estem fent o que es fan no mereixerien més de dos ulls i no caldria tenir en compte la possibilitat de que incorporéssim en aquesta tradició de la traducció aquelles llengües que ens són absolutament desconegudes, no? Per exemple, a través d'aquests llibres, d'aquestes antologies que publica el Sánchez Robaina, doncs he descobert, per exemple, un poeta eslové molt interessant. Però, clar, qui tradueix de l'eslové a una llengua civilitzada? Doncs molt poca gent, de manera que la traducció en grup també serveix pel descobriment, és a dir, per fer-se càrrec d'allò que ens ha estat fins ara aliè. De fet, el tema de la traducció, i això vull dir, no és cap novetat, neix a l'humanisme com una pedra de toc i precisament serà Dante qui distingeixi d'una manera clara entre translatare i vulgaritzare, és a dir, interpretar en el sentit de traduir. Perquè el traductor de poesia, sigui o no sigui poeta, el primer que caldria fer és tenir en compte el valor del text i la interpretació del text abans que la mecànica que suposa la mera traducció. És a dir, hauria de tenir en compte també el mitjà sociohistòric en el que es va elaborar el poema, perquè traduir sempre és interpretar. És a dir, si no s'interpreta, no es pot traduir. I interpretar vol dir aconseguir fidelitat textual i a la vegada aconseguir també un text o un paratext, que ara també és una forma que a la meva època se'n parlava, que aconsegueixi expressar el que suposa el poema. És a dir, un lector que conegués les dues llengües, la llengua A original, la llengua B, la que ara és la traduïda, podria exigir que la correspondència fos equivalent. Perquè la traducció poètica no es pot reduir a un trasbàs verbal, ha de tenir en compte l'emocionalitat o la manca d'emocionalitat, també les dues coses poden ser correctes, atendre el ritme, no tant a la rima potser, però sí al ritme, a la música interior del poema, potser més que la fidelitat, que és tal vegada impossible, la fidelitat absoluta de passar d'una llengua a l'altra. Ser rigorós, per tant, amb la puntuació, jo crec que potser exagera el Sánchez Robaina parlant de la coma, però és evident que les pauses del poema són molt importants pel lector. I
entendre que la composició que és fruit del pas de l'A a la B hauria d'estar resolta quasi bé com un problema algebraic. Clar que tot això ens portaria a plantejar, i no sé si m'estic massa, a plantejar el paper que avui ocupa la poesia en l'àmbit general de la literatura. Encara que amb dos fenòmens resultin cada vegada més allunyats del nostre temps. Perquè la literatura, tal com l'havien entès, avui dia està patint la degradació de lo que nosaltres consideraríem des de l'èlite, no? La supercomercialització, que sens dubte afavoreix la traducció mediocre, que és la que es dona habitualment en el mercat, i que ha elegit, a més, un lector mediocre com a referència. De manera que podríem concloure que la literatura que estem vivint i patint és la literatura de la mediocritat. Res que veure amb aquells fonaments que volien els noucentistes d'inspiració neoclàssica, d'elaboració, de rigorositat. Bueno, avui el que a l'editor li convé és que el llibre sigui comercial, que tingui unes grans tirades, que li correspongui una popularitat moltes vegades absolutament incongruent. Jo vaig, com apuntava tu abans, vaig treballar i vaig dirigir una empresa editora que va néixer en el segle XIX, avui absolutament desapareguda del mercat, fruit de dues famílies impressores de Barcelona. Dues famílies que eren la mateixa família, que es deien Salvat i Espasa.